les alumnes de tercer de l'Institut Berenguer d'Entença, la Clara, la Laura, la Patri i jo mateixa, que em dic Georgina, i avui us explicarem com vam utilitzar la motxilla bioclimàtica per calcular el volum d'aquesta classe i el consum d'oxigen per grup. Nosaltres volíem comprovar quantes hores podríem estar dins d'aquesta classe sense ventilar-la. Per a comprovar-ho, vam utilitzar el distanciòmetre làser, amb el qual vam mesurar l'alçada, l'amplada i la llargada de la classe. Vam fer 3 mesures diferents del volum i després vam calcular la mitjana d'aquestes mesures. A partir d'aquesta mitjana vam calcular l'error absolut i l'error relatiu, amb també. Vam mirar a internet el volum d'oxigen que hi ha a l'aire, que és un 21%, fet que va descobrir el científic tarragonès Martí Franquès. I després vam calcular la quantitat d'oxigen que consumeix una persona en repòs en mil·lilitres per minut i ens va donar entre uns 200 i 250 mil·lilitres per minut i per persona. A continuació vam calcular el volum d'oxigen que consumien les 26 persones del grup per hora i per metre cúbic. Vam fer aquest factor de conversió, ens va donar 0,015 metres cúbics per hora i després ho vam calcular per les 26 persones que hi havia al grup i ens va donar 0,9 metres cúbics per hora i per minut. A continuació vam calcular el volum d'oxigen a l'aula, que és el 21%, i ens va donar 25,65 metres cúbics d'oxigen. Llavors vam dividir els 25,65 metres cúbics entre el 0,39 metres cúbics per hora i ens va donar que podríem estar 66 hores aproximadament a la classe.